En Aún Más Barato queremos que nos digas qué diferencia hay entre esta lavadora y esta otra. ¡Exacto! La única diferencia es su precio. Ahorra comprando electrodomésticos de calidad directamente de fábrica. Ven a conocer nuestra tienda en la calle Almería 157. Aún más barato. Si pagas más por lo mismo, es porque quieres. Ahora también estamos en el Centro Comercial Eroski. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. Aquí! Ho vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. A les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat. D'aquí? Em sembla que nevava. Sí, això. Estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio. Espai patrocinat per Renault, Grup Auser, Izquierda Gacesa. Benvinguts al primer programa de la sèrie que dedicarem a fer un seguiment del Festival de Jazz de Terrassa, que enguany arriba a la seva 32a edició. I ho fa en un context de crisi que, com és natural, afecta d'una manera especial el món de la cultura. Malgrat una disminució molt important del pressupost del certamen, Terrassa torna a esdevenir durant 17 dies un veritable centre neuràlgic del jazz a nivell europeu. Fidel a la seva fórmula, el festival torna a combinar noms internacionals amb artistes del país, així com concerts de pagament i actuacions a l'aire lliure. Des de Canal Terrassa us convidem a gaudir dels millors moments d'aquestes setmanes frenètiques. A priori, un dels concerts més interessants d'aquest festival era el del grup Opus 5, i la veritat és que les bones expectatives es van confirmar plenament. Es tracta d'un quintet tan elegant com espectacular amb alguns dels noms més potents del jazz actual de Nova York. Capitanejats per Alex Spiagin i Seamus Blake, aquest quintet té un discurs atrevit i renovador, però que a la vegada es mostra fidel a les arrels del jazz. Tot plegat queda ben clar en el seu segon disc, Pentasonic, que és el que van presentar a la Nova Jazzcava. Thank you.
Dins el jazz trobem un munt d'estètiques diferents, des de les propostes intimistes a l'espectacularitat de les big bands. Doncs bé, el festival ha volgut dedicar una nit al jazz orquestrat amb un doble concert amb les Swing Machines de David Mengual per un cantó i de Vicenç Martí i Gemma Abrier per l'altre. Martí i Abrier han volgut fer un maridatge entre el jazz i la poesia a partir de poemes dels Fruits Saborosos de Josep Carner. El resultat és un espectacle suggerent, evocador i molt original. Vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. No, a les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat. D'aquí? Em sembla que nevava. Sí, això. Estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio.
Coneixes la pastisseria? Segur que sí. Però has provat la gran varietat dels seus pastissos? Potser no. No et conformis sempre amb el mateix sabor. I els plats per emportar? Experimenta el plaer d'uns plats innovadors. Tria el teu menú diari per menjar-lo a casa o a la pastisseria. Molt més que una pastisseria, un món de sensacions. Passa la ITV sense sorpreses. Top Gear Clàssics. Som dels primers tallers a Terrassa que tenim la màquina del test ITV. Només per 19,90 € la passaràs. També venda, restauració i manteniment de cotxes clàssics, mecànica en general i col·locació d'enganxaments per a remolcs des de 250 €. Els preus més baixos de Catalunya. Distribuïdor oficial de la marca Split. Top Gear Clàssics. Carrer Catalunya 97 de Terrassa. Darrere l'estació del Nord. Demana cita prèvia al telèfon 93 736 47 50. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. Ara també ens trobaràs al Centre Comercial Eroski.
El gospel està vivint un moment dolç. Proliferen arreu noves formacions d'aquest estil que tenen gran acceptació entre el públic. Una de les pioneres a la nostra comarca va ser Tons i Sons Terrassa Gospel, que va néixer l'any 2003. Sota la direcció de Carles Massó, al Festival de Terrassa hi van presentar el seu nou espectacle, Rockspell. Més de 60 cantaires i un bon combo que van omplir la plaça vella d'espirituals negres, gospel i algunes pinzellades de rock i de música africana. Bé, doncs fins aquí aquest primer programa que Canal Terrassa Vallès dedica a l'edició d'enguany del Festival de Jazz de Terrassa. Nosaltres hi tornarem la setmana vinent, al mateix dia, a la mateixa hora, amb el bo i millor dels concerts dels propers dies. Gràcies per la vostra atenció. Espai patrocinat per Renault, Grup Hauser, Izquierdo Gacesa.
vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. A les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat. D'aquí? Em sembla que nevava. Sí, això. Estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio.